Bueno, com podreu observar, no estic avui en la meva habitació normal, no? Estic en un altre àmbit, estic en la mar, perquè sí, a vegades m'agrada vindre i observar la magnitud de la mar un ratet, no? I reflexionar un poc, no? I reflexionar últimament sobre la trajectòria que està seguint el canal del Renau, perquè crec que està seguint una trajectòria que no és l'adequada, no és bona, no? I pensa que tenia que fer un vídeo explicatiu, este no és un vídeo d'humor, vale? Tenia que fer un vídeo explicatiu sobre l'assumpte de la trajectòria d'aquest canal, com he dit ara mateixa, no? El cas és que no estic en els meus millors moments de la meva vida, sincerament, i jo crec que això se refleja en el Renau, no? A l'hora de fer un vídeo, perquè faig entretindre la gent o inclús siga un poquiu més d'humor, no? Pense que, no sé, si no estàs tu d'humor no et pots fer riure als altres. Entonces, jo crec que és el que m'està passant en els últims dies, no? Per tant, degut a aquesta ausència de vídeos i degut a, jo què sé, a molts comentaris i l'actitud de persones en respecte al canal del Renau, tinc que prendre una decisió que bueno, pues no serà la més agradable per a tots, però bueno, se podria dir que als que odien al canal del Renau pues sí que els agradarà, no? I és que vaig deixar de fer vídeos en una temporada bastant llarga, perquè sí, perquè no em trobo d'humor i últimament les coses en la meva vida personal pues tampoc estan anant del tot bé, diguem-ho així, vale? I era això, era parlar amb vosaltres, perquè no havia fet ningun vídeo parlant amb vosaltres així directament, cara a cara, no? I bueno, i este vídeo pues volia que fora algo tipo aixina. Tampoc espere aconseguir res en este vídeo, tampoc espere que la gent reflexione ni mucho menos, no? Però jo volia explicar la meva situació, no? I tampoc volia fer un vídeo molt llarg, volia això, explicar quatre coses, i degut a que pues quatre personatges que en el canal fent la mà, perquè és que no hi ha altra explicació, fent la mà, pues el Renau pues va deixar de pujar vídeos en una temporada bastant llarga, pues desgraciadament. Hasta que no em trobe un poc més millor, pues no tornaré a fer vídeos. Per altra part, no és tot mal este vídeo. Per altra part, també volia donar-vos les gràcies a aixes 600 pelaïes, que ja són 600 pelaïes en el canal, eh? 600 pelaïes, i collo, mare meva. No, això és prou, no? I bueno, volia donar-vos les gràcies a aquestes 600 pelaïlles que heu estat pues darrere de tots els vídeos, no? Seguint-me i tot això, i què menys que donar-vos les gràcies en un vídeo, perquè no havia donat les gràcies en ningun vídeo, i jo crec que ja era hora de ser un poquí més agraït, perquè ja estava bé la cosa, no? I jo crec que moltes gràcies a vosaltres per estar ahí darrere de cada vídeo. La veritat és que m'ha molat aquesta etapa. Espero que vos hagi fet traure un somriure almenys. En què sigui un somriure, jo ja estic content. I ja està, i bueno, mos veurem pròximament en el... No sé quan faré el vídeo, no sé quan faré vídeos, però... No res, volia donar-vos les gràcies i ja està. Este vídeo era per això i per explicar les coses que he explicat anteriorment, no? I ja està. Moltes gràcies a tots, de veritat. Vos portaré sempre en el cor este valencià que tenim tots, no? I que seguiu al canal del Renau. I res més, i ja veurem com ho veiem, no? Ja veurem. Bueno, un plaer, pelaïes.
Mamá maricona, mamá maricona. Bestial, bestial, bestial. Jo... Enguany ha guanyat l'Òscar DiCaprio, però jo amb mi això l'any que ve als Oscars i segur alguna nominació tindré per collons, perquè és que impressionant. M'ha borronat. No, amics meus, no me'n vaig encara de YouTube. Encara els meus dies encara no estan contats. Bueno, jo sí que estan contats, però bueno, si se pregunteu per què ha fet este vídeo, resulta que ha fet este vídeo perquè estic un poquiu hasta la polla, i dic un poquiu per quedar-me curt, estic realment hasta els collons de que en tots els meus vídeos estiguen els comentaris d'estos que este tio dona així este tio. I bueno, i volia fer un poquit de paròdia d'això. No me'n vaig de YouTube, no us assusteu, perquè era tot una broma, no us cregueu res d'internet. Lo que sí que volia fer antes d'anar-me'n, i perquè no us quedarà el vídeo així tan de soso, volia fer llegir els comentaris que m'han enviat últimament, perquè és que ja estic hasta la polla de que en cada vídeo que puja a YouTube se publiquen comentaris que no tenen res que veure en el puto vídeo, i comentaris en plan de que és que això no pot ser. Això no pot ser, me caga la puta. Què passa, Renau, que en odies aquests dies? Què ha passat? Què ha passat ahir? T'has menjat una S? Que tenies fam per berenar una S, no? No, què vos passa a vosaltres en els putos comentaris? Què teniu en les mans? Teniu recholes en més de dits? Però això què vol dir? Què significa esta patranya de comentaris? Jo no vos odio aquests dies, no? Si jo vos vull, jo vos vull, que vos estime en l'alma. I sobretot les xiquetes, Vos odio pues, perquè em dóna la gana, estem en primavera i anem odiant a la gent, perquè sí. Hòstia, passem de comentari a fer la mà. Este diumenge directe, no? No, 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 no! Che, pues si t'interessen els directes, te'n vas a un puto canal que facin directes, perquè este canal no se trata sols de fer directes, se trata de fer humor. Però bueno, jo li contesti i li vaig dir no. I a quina mala hora li vas contestar? A quina mala hora li vas contestar? Perquè em va contestar encara comentari més absurde. Oc, m'has decepcionat. M'has decepcionat. Ixe más en acento, que se recalque bé l'acento de más decepcionat, hòstia puta, I ell me va dir, no me'n vaig del canal perquè eres el meu ídol. Really, nigga? A veure, ídol, jo sóc el teu ídol, pues ja tens les expectatives un poquiu baixades, amic meu. I este comentari, òbviament, este comentari estava tardant en eixir en este canal. Et copies de Auron. Encara estem en 2011, amic meu, pues han quedat en 2011 hasta els caig i han dit, oh, me puc adelantar, estic en 2011 encara, Està clar que el tipus de vídeos que jo faig, pues són pareuts, o són semblants a Auronplay, tipo promes telefòniques, tipo crítica a algun vídeo, però això no significa que jo per fer una prova telefònica m'estiga copiant d'un altre. És que no ho entenc, no entenc això. O perquè en algun vídeo gasta una cançó que ha gastat un altre youtuber en una altra paròdia en la mateixa cançó, i ese dia que estic copiant-me de l'altre youtuber. És que és pa cagar-se. Però tranquil amic, tu vols que me copie d'Auronplay? Jo me copie d'Auronplay quan siga. Vols que me copie? Jo en dos senzills, no, en una senzilla paraula te ho explique, però vine així, acompanya'm un poquet, acompanya'm, estate atento. ¡Bamba! ¡Sensual! ¡Un movimiento sensual! ¡Sensual! Ara m'ha copiat Auronplay. Però bueno, l'altre tornes, l'altre tornes a dir res de comentari. El vídeo està bé, no? Però la old school molava més. Com que molava més? Com? La old school? La old school, però que estem en 1998 i que tu que n'ha pujat vídeos 4 anys, La old school, cap de kiwi, ale, vés-te'n tu i la old school a fer la mà. Però bueno, els sis comentaris no puc llegir més, perquè és que quan llegis els comentaris una neurona me peta i estem com a pavès de neurones, no? Jo crec que ja està bé el vídeo d'avui, espero que m'hagi agradat el vídeo, no vaig deixar-me a YouTube, tranquil·liseu-se, lo del principi era una exageració, era una parodieta, Antes d'anar-me'n, toca posar-se serios, si m'ho posem serios altra vegada. Com molts youtubers estan fent, estic escrivint un llibre sobre el qual trata de la meva vida. Bueno, no vaig haver dit-vos spoiler perquè, clar, voldreu llegir-lo alguns, no? Per tant, volia mostrar-vos-lo i, clar, este vídeo també volia fer un poquit de promoció, ja que estan tots fent promoció dels seus llibres. Per tant, sí, així teniu el llibre del Renau. El llibre està un poquiu, a veure, és un boceto encara, vale? Però bueno, així teniu el llibre del Renau, com podeu observar, i bueno, pues la caràtula està molt bé, ens ha costat molt de fabricar, no? Però bueno, no vull fer-vos spoilers, però bueno, així teniu un poquiu la trama de lo que és la meva vida, no?
i, bueno, té il·lustracions i de tot, tio. Està molt bé, la veritat. Jo, no és perquè sigui el meu llibre, però té moltes il·lustracions i està molt bé. I, bueno, volia fer un poquiu de promoció. Podreu comprar-lo en llibreries pròxims al vostre poble. El llibre se diu El llibre del Renau, tal qual. Se diu El llibre del Renau i té bueno, un ninotet. Té un ninotet, així, molt gracioset. Està molt bé el llibre, està molt bé. I això, i bueno, ja està. És així el vídeo avui. Espero que vos hagi agradat el vídeo. Compreu-lo el llibre perquè és baratet, és baratet. Així és que mos veiem pròximament en el pròxim vídeo. Passeu unes bones festes, en cuidat en l'alcohol, que mos coneguem. Bueno, no, què collons, a engarrofar-se, a engarrofar-se, hòstia. Que no quede ni gota, Ni gota, figures, que no quede... Acabeu-se tot l'alcohol, hasta l'aigua del florero, si voleu, Vale, pelaïlles, mos veiem, ale. No sé cómo acabar el vídeo. Quiero montarme en tu velero, ponerte el sombrero y hacernos eso. Quiero montarme en tu velero, ponerte el sombrero y hacernos eso. ¿Vos agrada algún moño? Eso es una...